pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Bones expectatives turístiques per als hotelers. Gandia inverteix 1,5 milions d'euros en seguretat. Maletes i a la platja. Avui és 1 de juliol, dia en què tradicionalment a la Safor hem donat la benvinguda als turistes. I encara que hàgim estat aquest matí pendents del cel, perquè hem tingut alerta groga per fortes pluges i alguna cosa ha plogut, fins a 30 litres s'han registrat a Oliva 14, a Gandia i 13 a la platja de Miramar, aquesta vesprada ja lluïa el sol i molts podien gaudir del seu primer dia de platja. La platja continua sent un dels nostres principals atractius i les expectatives un estiu més són altes. Des del sector hoteler de Gandia asseguren que la temporada alta a la ciutat cada vegada s'allarga més, es treballa bé, diuen, de juny a setembre. I no sols això, destaquen la sorpresa que ha suposat per al sector les dades recollides a la primavera sobre ocupació, xifres superiors a altres places turístiques de la comunitat. Pel que fa al perfil del turista, la platja de Gandia continua sent una de les destinacions preferides per als visitants, tant nacionals com internacionals, de totes les edats, que venen per primera vegada o que repeteixen un any més. La gent jove assegura que l'ambient i la necessitat de desconnexió continuen sent els motius principals pels quals escullen la nostra platja per passar uns dies. Hay playas y hay muy buen ambiente, mucha gente joven. Sí, mucha gente de nuestras edades y además que pues estaba cerca de donde vivimos, entonces pues era muy fácil escoger el sitio, la verdad. Terminar estudios, prácticas, bla, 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 pues toca playita y descansar, la verdad. A més, els turistes estrangers més veterans reconeixen que tot i haver visitat altres platges espanyoles, la de Gandia continua sent la seva favorita per la temperatura, però també per el menjar. Siempre de vacaciones me gusta mucho la playa porque es la muy bonita, la más bonita. Comida también, la paella. Y siempre Gandia el mejor. L'arribada de turistes a la platja de Gandia fa que s'augmenten els esforços del consistori per tindre tot a punt i que l'estiu transcorra sense incidents. Per aquest motiu, es reforça l'operatiu de seguretat del municipi. Se fa un reforç a nivell de seguretat, hem ficat en marxa ja el servei de quads que està en l'arena, present 24 hores en horari de matí, vesprada i nit. També assumirem nous reptes com són el Festival Mediterrània, el Pirata Fest, tota l'activitat que programa el Departament de Turisme, en diferents passacarrers, concerts, a banda també de les festes del barri. Sobre matèria de seguretat s'ha fet també balanç avui de l'últim any en el consistori amb una inversió d'1,5 milions d'euros. S'ha millorat la central de la policia local de Gandia i incrementat la plantilla. Les més destacables serien la reforma de la central de la policia en el nou depòsit de persones. També s'han reformat diferents despatxos per a les diferents unitats especialitzades que tenim a la policia local, així com el pàrquing i els vestidors de la central. També s'ha fet una inversió molt important en la uniformitat, ja que és la roba i tots els complements que porten els policies per a dur a terme la seva tasca. Consideren que és molt important que tinguin també recursos materials necessaris per a fer la seva feina. També s'ha fet un nou contracte de les emissores, que és la ferramenta que utilitzen per a comunicar-se entre ells. Divendres concloïa el 10è Congrés de Setmana Santa de Gandia, en el qual va ser reelegit com a president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Emili Ripoll. Ripoll va tindre paraules d'agraïment cap a la seva directiva i també cap a tots els confrares per fer la Setmana Santa un referent. I com a projecte es marcava augmentar la formació confrare i fer créixer el Museu de la Setmana Santa de Gandia. En aquesta línia és la que volem continuar treballant, en enfortir la nostra Setmana Santa en totes les seves vessants, però especialment en aquesta veritat, en què tots som germans, caminem amb pas ferm i baix la llum de la fe.
Per part seu, l'alcalde José Manuel Prieto va voler agrair el treball de tots els membres de la Junta Directiva que se saben en els seus càrrecs i va animar el reelegit president de la Junta Major de Germandats i els nous membres de la directiva a continuar treballant. Sense l'impuls que li donen els seus protagonistes, aquells que amb el vostre treball diari feu realitat la celebració de tota una ciutat. Així acabaven ahir les festes patronals de Daimús. El castell de focs d'artifici donava per conclosos uns dies en què este poble saforenc ha estat de celebració. 9 dies de programació que s'iniciaven amb el volteig de campanes el divendres 21 de juny. Les paelles, la nit de Sant Joan, el dia dels jubilats i pensionistes i el dia dels joves han format part del programa festiu a Daimús, un municipi que, com no podia ser d'altra manera, dedicava el dissabte al seu patró, Sant Pere. Ara Daimús descansarà fins dijous, perquè el 4 de juliol arranquen amb les festes de moros i cristians. Frutas Amador patrocina els esports. Quique Llopis ho ha tornat a fer quan la lògica ens deia que millorar tant i tan ràpid era pràcticament impossible, però per al millor atleta de la nostra comarca la lògica deixa d'existir i el que val és el seu gran estat de forma i el seu grandíssim talent. Campió d'Espanya en el 110 metres tanques en la seva millor marca de sempre, 13.09, que a més és el rècord del campionat que el tenia Orlando Ortega. A més, segona millor marca de la història, sols per darrere del plus marquista olímpic que la té en 13.04. Llopis, estic segur que la té a tir. I a més, amb este 13.09, octava millor marca mundial de l'any. Quique Llopis, per tant, es converteix en la gran promesa dels propers Jocs Olímpics de París de l'1 al 11 d'agost i de segur que té entre sella i sella esta cita olímpica on va oblidar-se de les marques i va tindre com a gran objectiu clavar-se en una final que seria històrica per a ell a nivell personal i també històrica a nivell general per a la comarca de la Safor. Sobretot, sempre fer-ho en la terreta és un plus, o sigui que molt, molt orgullós de fer-ho el dia d'avui i sobretot donar-les gràcies a tots els espectadors. Venies avui sense tindre el gran objectiu de guanyar, venies a disfrutar i m'imagino que ho has fet moltíssim, clar. Sí, sense dubte. Sé que la victòria i el títol no han estat molt car. Sí, està molt bé. És que és veritat que igual encara no li acaba d'eixir la marca que està per a córrer, però no tinc ningú dubte que l'eixirà. També en este campionat d'Espanya d'atletisme que s'ha disputat en la Nucía, Gemma Martí s'ha convertit en subcampiona d'Espanya fent el millor concurs de la seva vida. La llançadora de Martell, que entrena Juan Viescolano, aconsegueix una marca de 64,85 metres, la seva millor marca de sempre, i puja al segon escaló del pòdium nacional. Per tant, enhorabona tant a Gemma Martí com a Quique Llopis i als nou atletes que han competit de la comarca de la Safor en este campionat d'Espanya d'atletisme en la Nucía. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.